Avui ens visita una dona compromesa, una dona que va ser diputada fins l'any passat al Parlament de Catalunya. Us parlem de la Gabriela Serra Frediani, de 69 anys, activista dels moviments socials, sempre per aconseguir un món millor. També exdiputada de la CUP Crida Constituent. Volem donar les gràcies també al nostre amic i supercol·laborador Ramon, que ens ha aconseguit que tinguem avui a la Gabriela, o sigui que ens ha fet de contacte. Gabriela, tot per tu. Bona nit. Gràcies per deixar-me participar d'aquesta 55 concentració que feu aquí. Tot i que penso que després del que ha dit l'Anna, queda molt poc per dir. Però, com que he vingut des de Barcelona, alguna cosa us hauré de dir, no? Fixeu-vos, jo penso que el dia 21 de desembre tindrem una gran prova de foc. Tindrem una prova molt important, perquè aquest govern, que se'n diu socialista ara, però que representa el règim del 78, ha sigut capaç de fer l'afronta més gran que se'ns podia fer en aquests moments. I és venir a celebrar un Consell de ministres espanyols, de ministres del règim del 78, en un país, en un poble, en una ciutat, que si ens hem distingit per alguna cosa en els últims anys, ha estat precisament per fer front al règim que aquest govern i aquest president representen. I serà una prova difícil, perquè òbviament venen a provocar, òbviament venen a dividir-nos, venen a fer-nos mal, venen a trobar aquella fotografia que esperen poder passar per TV1, per TV2, pel Canal 6 i per totes les seves televisions, demostrant que som una colla d'esbojarrats i esbojarrades. Venen aquí a intentar que ens abrallem entre aquells que són més agosarats i aquells que potser no ho són tant. Venen aquí a intentar veure qui és el primer que arriba i qui la fa més grossa. I nosaltres hem de contestar amb rauxa, amb molta rauxa, però amb seny. Nosaltres hem de contestar dient que no es tracta d'arribar ràpid i el primer. Es tracta d'arribar a l'hora justa i tots plegats, i totes plegades. I això és el que farem el dia 21. El dia 21, aquí i a Barcelona i al conjunt del Principat, hi hauran tantíssimes activitats. I totes, sens dubte, seran massives. I totes, sens dubte, seran obertes. I totes, sens dubte, hauran de ser respectant les regles de joc que cadascú hagi triat per l'acció que ha triat i per l'acció que hem convidat els altres. Però haurà de ser també un dia de goig, i us ho dic en sèrio. Per què? Perquè és veritat que tenim presos i preses. Perquè és veritat que molts d'aquests presos estan en vaga de fam. Perquè és veritat que tenim mig govern exilat, que tenim el president Puigdemont exilat, que tenim l'Anna, que tenim la Tamara, que l'han tornat a empresonar, que tenim el Valtònic, tenim totes aquestes coses lletges i doloroses. Però fixeu-vos què ens diuen els nostres presos i les preses, i què ens diuen els exiliats i exiliades, i què ens diuen la gent que està en vaga de fam. Que la fam que tenen, la fam que passen, és perquè tenen fam de llibertat, és perquè tenen fam de justícia, és perquè tenen fam d'independència, és perquè tenen fam de república, és perquè tenen aquestes fams. Aquestes són les fams que tenen. I ens diuen i ens recorden: no patiu per nosaltres i per nosaltres. Patiu, lluiteu i continueu ocupant el carrer amb llaços, sense llaços, amb pancartes, amb mobilitzacions, amb concentracions, desobeint quan calgui. Feu-lo per on va començar aquest periple. I aquest periple va començar quan una gran part del nostre poble va dir que volíem fer la República Catalana. I aquest és l'objectiu per als que ells estan empresonats, i elles també, i els altres estan exilats. Això és el que no hem d'oblidar. Per què ells venen aquí el 21 a provocar? I per què venen a provocar? Perquè tenen por.
quan nosaltres vam perdre la por, el dia 1, sabem que fèiem un referèndum il·legal per a Espanya, il·legal pel Tribunal Constitucional, nosaltres el vam fer i el vam guanyar. I el dia 3 vam omplir els carrers, i el dia 8 vam paralitzar el país, i el dia 21 vam tornar a posar davant del Parlament de Catalunya els independentistes i les independentistes. Nosaltres hem anat perdent la por. I cada cop que nosaltres perdem la por, ells en tenen més de por. Perquè saben que podem estar cansats, ho estem. Perquè saben que són molts mesos, sí. Perquè quantes bufandes han tenyit les senyores... Algun home haurà teixit alguna, també esperem. Les senyores han teixit, les més grans, les més joves, perquè saben que continuem a les portes de les presons, de Regioners, de Mas Enric, d'en Basses. Continuem, aquí continueu. I és aquesta constància que no els agrada, que no ens perdonen. I és la constància d'una cosa tan simple com anar de groc. No els agrada, els posa nerviosos. Per què? Perquè una cosa tan simple com portar una coseta groga vol dir que resistim. Vol dir que hi som. Vol dir que no hem fet un pas enrere. I vol dir que encara continuem lluitant per construir la República Catalana. I a més no ens perdonen una altra cosa. No ens perdonen que abans de que nosaltres votéssim independència republicana a l'1 d'octubre, a Espanya, la paraula república quasi no existia. Fixeu-vos que fins i tot la llei de la memòria històrica, que va costar moltíssim, és llei de la memòria històrica. No de la memòria històrica de la Guerra Civil, no de la memòria històrica de la República, no, no, la memòria històrica. Cervantes, és història, no? El Cid Campeador, memòria històrica. No, perquè no volíem posar memòria històrica del cop estat feixista que va acabar amb la República i entre elles la nostra. I això no ens ho perdonen, perquè les universitats han votat entre monarquia i república a Espanya. Perquè a Madrid, la capital del regne, han fet referèndums a molts barris populars entre monarquia i república. Perquè la nostra Andalusia s'han reunit als fòrums de la memòria històrica que ara reivindiquen ser fòrums de la república, fòrums republicans. I això no ens ho perdonaran mai, perquè hem tornat a posar la paraula república a la boca de la gent, a les expectatives de la gent i al desig de la gent. I per tant això hem guanyat, i això és un patrimoni que és tan nostre, que no ho poden suportar. Per tant, la mitja d'edat aquí em diu que tots tenim ofici. Qui més qui menys, tots tenim ofici ja. Tots sabem el que això és. I per tant, endavant, força, perquè fraternitat, llibertat, igualtat, això és nostre. Aquesta és la república que volem. Una república d'iguals, de lliures, de fraterns i, a ser possible, el més feminista possible. Això és nostre i això ells no ho volen. I això és el que nosaltres hem de mantenir i hem de lluitar. Quan ens robin l'esperança ens hauran vençut. Quan ens robin estar al carrer ens hauran vençut. Quan ens robin el nada groc ens hauran vençut. Ens han vençut una vegada, no ens poden vèncer més. Tarragona, endavant, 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 visca la república! Moltes gràcies, Gabriela. La veritat és que ens ha anat molt bé, una bona injecció aquí d'ànims. I no, la veritat és que no donarem cap pas enrere, segur.